Periscopi sur France Bleu Roussillon. a França Blau Rosselló. És el nostre especialista del calendari qui, a través de dates, arriba a nos fer recordar bocinets de la nostra història. Eric Forcada, avui la d'un poble desapareixit. Sí, avui anirem fins al 27 de novembre del 1973. Aquest dia les excavadores i els buldozers començaran les obres d'arrasament del nucli d'Escarú damunt. Coneixem tots el vilatge d'Escarú, però de sempre aquest vilatge havia estat dividit en dos nuclis, Escarú damunt i Escarú davall. Un cop esborrat del mapa Escarú damunt, queda només Escarú davall, que esdevé, doncs, una vall sense un amunt. Doncs Escarú davall pren el nom genèric d'Escarú. Doncs me direu com arribem a això. Com sabeu, a Escarú hi havia un important grup de mines de ferro, però al 1921 se troba un filó de fluorita, un mineral buscat per les seves múltiples utilitzacions en els sectors de la indústria metal·lúrgica, de la química o de la medicina. S'obren aviat les primeres galeries per l'explotació d'aquest nou mineral a sota d'Escarú damunt, unes galeries que no trigaran a amenaçar l'església Sant Martí del segle X. I això fins al 1946, quan se començarà a enfonsar i que se l'haurà finalment de destruir. Un cop l'església romànica a terra, o millor dit, a sota terra, serà ben aviat tot el nucli d'Escarú damunt que se veurà amenaçat, ja que a partir del 1958 les mines de fluorita d'Escarú representen ja el terç de la producció francesa d'aquest mineral. En paral·lel, i ho hem de recordar, les mines de ferro d'Escarú, elles tancaran el 1962. Doncs se farà tot el possible per tirar endavant l'explotació de la fluorita gràcies a grans mines a cel obert i així mantenir l'activitat minera del vilatge sempre en actiu. I suposi que això marca la fi del poble d'Escarú damunt. I sí, el 27 de novembre de 1973, la mitja dotzena de cases que formaven el nucli d'Escarú damunt se veuran primer dinamitades i després arrasada. L'operació se farà davant antics habitants que van voler veure de llur propis ulls al final de la vida de llur vilatge. És un poc dramàtic, això. Escarú damunt és pas l'únic exemple sobre aquesta història a casa nostra. I és clar, tenim nossa, ningú se recorda més de nossa i dels famosos banys de nossa, ja que des del 1976 aquest nucli se troba a sota les aigües del barranc de Vinçà. Aquesta malaltia d'esborrar viles i vilatges del mapa no és malorosament una malaltia pròpia del segle XX. Per exemple, aquí, qui recorda el vilatge d'Ubança? Ningú, i és normal. Hem de remuntar fins al 1681 per veure la destrucció del vilar d'Ubança. La seva ubicació molestava, segons els homes de Lluís XIV, les obres de construcció de l'important ciutadella militar de Montlluís. El poble d'Ubança serà com Escarú damunt, esborrat del mapa en nom d'interessos superiors. Ubança per interessos polítics i de dominació evidents, i Escarú damunt per les necessitats imperioses de l'economia industrial situades ben per damunt del destí de la gent i del territori.